Avui, 31 de maig, es compleix 75 anys del bombardeig a Granollers. Va ser a les 9 i 5 minuts del matí d'un dimarts. Havia marcat. Durant un minut, van morir 224 persones i 165 ferits de gravetat. Durant un minut. Va caure més de 40 bombes i projectils durant un minut, tot en un minut, i després silenci. Aquí a la porxada va ser dels primers punts. La porxada va ser la primera, els carrers principals, la plaça Monaguer, Maloquer, el carrer Corró, Sant Esteve, Joan Prim, etc. Faré un recorregut dels punts que van caure les bombes. Thank you.